La bona vida no es va voler perdre la primera gran festa de l'estiu a Tarragona, la que va oferir la joieria Zaida aquest dimarts a l'Hotel Imperial Tàrraco. Al millor de tot, esteu convidats. Passeu! Bueno, se'ns va corrir fa uns anys, aquest em sembla que és el 5è any que la muntem, a fer una festa de començament d'estiu i d'invitar els nostres clients i els nostres amics. Va ser que la festa ha anat evolucionant i cada any tenim socis nous. Per exemple, aquest any hem començat amb Vermut Izaguirre, que presenta el vermut rosat, en Pierre Comunica, que ara canvia i és Pierre Efective Idees, que han canviat el naming, Cal Blai. Podem fer aquesta festa gràcies a que col·labora molta gent, com Osborne, per exemple, aquest any que fan també els gin tònics. I és una festa de començament d'estiu i de passar-s'ho bé i aprofitant el marc dels focs, que des d'aquí l'Imperial jo crec que és un dels punts més macos de Tarragona. Bueno, suposo que és per demostrar una miqueta que al país també hi ha algú que es mou, no? I que s'ha de mirar en positiu, que sumar sinergies amb diverses empreses fa promoure una miqueta el teu establiment, no? I nosaltres el que volem és donar a conèixer més la nostra gastronomia dins l'hotel i una nit així, una nit emblemàtica per Tarragona, com les nits del foc, doncs crec que era una bona oportunitat. Bueno, Vermut Izaguirre sempre ha intentat estar una mica amb la gent de Tarragona i a les festes que es puguin fer a Tarragona. Llavors, la idea va sortir de Zaida, altres anys ja ho havia fet, ens ho va proposar, ens va semblar que és una setmana molt emblemàtica per Tarragona, la Setmana dels Focs, i que era una bona ocasió per col·laborar amb ells. Bueno, la festa, com podeu veure, és un èxit. Jo ja fa uns quants anys que assisteixo i aquest any la veritat és que està desbordat de gent. Participen més patrocinadors com el Vermut Izaguirre, Pierre Comunica, els publicistes i Cal Blai. Per tant, a la vista està. A nosaltres ens fa molta il·lusió, estem fent moltes coses, estem movent-se perquè les coses buscant noves idees, nous productes més comercials. Estem contents, el moment que hem de dir. Me diuen que hi ha crisi, però no hi ha crisi, però la veritat és que estem contents perquè les coses estan... Quan te mous i fas coses, al final s'acaben notant els resultats. Bueno, las épocas de crisis son épocas de esfuerzos colaborativos y aquí es una tradición ver los fuegos, es un verdadero espectáculo sobre la bahía. Y bueno, entre unos cuantos amigos, unas firmas, hemos convocado a clientes y amigos y no hay otro propósito más que tomar una copa, pasar un rato agradable y encontrarnos un rato. Para conocer la nueva imagen corporativa. Sí. Doncs bé, m'han convidat perquè, com que nosaltres, bé, jo soc tarragoní de Sotarrel, llavors l'Imperial Tàrraco, doncs, bé, és l'hotel per excel·lència de la nostra ciutat per events i coses d'aquestes. Llavors, doncs, aquí fem diverses festes al cap de l'any. Fem el sopar de gala de l'Ateneu, fem el sopar de cada any del col·lectiu d'exalumnes del Jaume I, estic bastant vinculat i després doncs, també hi vinc a actuar amb alguna festa. Llavors, doncs, bueno, estic bastant vinculat des de fa molts anys en aquest tot. Mira, el Camell va ser una idea de l'agència de comunicació i després has vist que el Camell ha anat agafant molts registres i la veritat és que ens sentim còmodes amb la figura del Camell i amb el que anem explicant cada vegada, una col·lecció africana, que el pintem de cebre, el jogging que vam fer al Sant Valentí. Jo crec que és un camell molt simpàtic i que ho estem fent servir una mica per presentar les col·leccions. La campaña para felicitar las Navidades, se nos ocurrió que el Rey Mago estaba demasiado utilizado, lo hicimos más minimal, entonces decidimos felicitar la Navidad solo con el camello y a partir de ahí le hicimos protagonista de la campaña. Entonces tenemos camellos cebras, camellos renos y seguirá, el camello durará muchísimo. El problema que tiene ahora Salva en Joyería Zaida, que es el cliente que se ha adueñado del camello y que no se va a poder deshacer de él. Ahora lo hemos pintado ya de San Fermines para acompañar en temporada. San Fermín ja el camello, lo habéis visto. Això és l'últim producte que hem tret a la nostra fàbrica. Ja fa uns dies que està al mercat, fa uns mesos de fet. A poc s'ha anat implantant, però ara cara a l'estiu creiem que és l'ocasió perquè la gent el conegui més. La joia és glamour, és il·lusió, són ganes de viure, i llavors jo crec que en aquests moments que és molt important, no? Fer coses així, que la gent s'ho passi bé i que la gent pugui lluir, que la gent pugui estar a gust. Això jo crec que és molt important. Home, la felicitat és una part important de la bona vida, la felicitat
s'omple de molts llocs. No només és l'econòmica, que a vegades ens pensem que és una part molt important, la sentimental, la salut, el sentir-te reconegut per la teva feina, no? Jo personalment a vegades vaig a dormir molt i molt cansat, però molt i molt satisfet, no? I això és el que més m'omple i el que em dona més felicitat, no?